Xec, mireu quin comentari m'han posat del meu últim kebab vegetarià que vaig fer en una recepta. Ens podeu deixar les coses de carn en pau? El kebab és de carn. I si no el vols, pots fer-te una amanideta. Al final no podem menjar res. Que no, home, que no, que la cosa no va així. Mira, deixa'm explicar-te dues cosetes. Jo, que sóc una persona totalment omnívora. La primera és que no siguis capdellús, home. Una opció vegetariana no exclou absolutament a ningú. És incloent. Tu pots menjar-la o no, i si vols un kebab normal pots fer-te, el que n'hi ha d'opcions molt sanes i molt bones també. La segona és que me'n dono compte que cada vegada més gent me diu que la carn no li està sent tan bé. Gent totalment omnívora, com la meva parella. Pues incloure aquestes opcions a la nostra nutrició setmanal ens ajuda a portar-ho molt millor i alhora que sigui molt més variada, en el fons. La tercera, tio, és que si em seguixes veuràs que no passa res. Podem combinar ahir una barbacoa i avui un kebab vegetarià. En sèrio, no passa res. Podem combinar tot i l'únic que passarà és que tindrem una nutrició molt més variada, moltes més opcions i tu podràs triar què vols consumir. Va, has apretat el botonet, seguís-me, like, tot, i mos veiem.